Què han controlat vostès? Cap a on estaven mirant? On estan els diners dels valencians? La gestió de la sanitat, evidentment, té que estar en mans públiques perquè és l'única garantia de la qualitat assistencial. Així no es pot vindre soles a criticar i qüestionar, també n'hi ha que fer propostes. No li importa. De fet, enviava la gent a altres hospitals públics. Nosotros necesitábamos un estatuto y necesitamos un estatuto que mire hacia esta casa, que mire hacia el pueblo valenciano. És un compromís amb la ciutadania. Y venimos de una situación de emergencia democrática y mirabas hacia el estatuto y el estatuto no te daba nada. La nostra obligació és legislar de la millor manera possible en benefici de la ciutadania. No es como el andaluz, ni mucho menos, que es muchísimo mejor que el nuestro. I vostè m'està demanant a mi que jo no faci el meu treball? Prou càrrecs de direcció d'eixe mateix hospital, que estan així celebrant que s'estan afiliant a el Partit Popular. A mi no m'agraden les esmenes de compromís, ha fet moltes i encara no ha dit en què no li agraden, en què clientelisme. Heu trencat la democràcia valenciana. Conflicte cap, així diàleg de manera permanent, perquè jo parle en tots els grups i evidentment també en el Consell. Efectivament, la democràcia valenciana va ser la primera afectada, però també l'economia valenciana. Que donaren a qui tenia menys mèrits i menys capacitat, li donaren la màxima puntuació. Demanen coses que ja estan fetes, demanen coses que ja existeixen, demanen coses que estan regulades. Que no tenien ni punyetera idea, com diuen una i altra vegada, on venia el brot. Pot ser ese de l'SPA, i mentre la gent infectant-se i morint-se. I així passaven els mesos. Nosaltres en 20 dies ho hem resolt, sap? Perquè així també el que necessitem és un bon finançament i inversions. I ahir vostès, Ciudadanos, també han mirat cap a un altre costat. Doncs bé, la realitat és que vostè primer intervé dient que no té cap documentació, que no està informat i que no hi ha transparència, i després ara ha confessat que té tota la documentació. Vostès què fan? Dir que tot funciona mal, però sense presentar absolutament cap proposta alternativa. Diga vostè, quin és el seu model per a les reversions, quin és el seu model per al reciclar. No el té, una trist realitat. Ciudadanos no té cap model alternatiu per a cap conselleria. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Navarro. És que costa, perquè vosaltres no se dedicàveu a governar, se dedicàveu a altres coses. El mayor beneficio para la ciudadanía valenciana es que ustedes no vuelvan a gobernar.